Bon dia a totes i tots i benvinguts a la seu de Compromís de Vilareal. Avui tenim entre nosaltres el Silveri Otena, diputat per Castelló per la coalició Compromís, i forma part en les Corts de la Comissió de Justícia, Governació i Administració Local i també Comissió de les Polítiques d'Igualtat, de Gènere i del col·lectiu LGTB. Silveri és una persona que està molt conscienciada de la lluita que està fent i entre els seus sabers, diguem, té moltes preguntes a les Corts, entre les que podem nomenar algunes: la promoció de les dones en el món rural, els recursos d'inclusió educativa, la promoció de les bandes de música, el personal coordinador d'igualtat, la implantació de règims electrònics, vull dir, moltíssimes coses en el seu deure. També ha fet moltes proposicions, no de llei, en la tramitació ordinària en comissions, com la modificació del Reial Decret 100.971/1999 del 23 de desembre del procediment per al reconeixement de declaració i qualitat del grau de minusvalia, l'elaboració d'un cens de població sordocega del País Valencià i moltíssimes coses bé. Però avui el que duem és la modificació de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic per a la incorporació del jubilat de la jubilació anticipada a les persones en discapacitat, que se va presentar en la Comissió de Política Social i Ocupació de les Corts, que per cert havien aprovat. Entonces Silveri ens explicarà com està el tema i com ho tenim adelantat i com va avançant a poc a poc. Silveri, quan vulguis. Moltes gràcies, Pasqual. Bé, com bé ha dit Pasqual, m'ha incorporat a les Corts Valencianes en aquesta legislatura, porté diversos temes i la que concretament el passat dia 28 d'octubre vam treballar i he de dir, el primer que res, agrair a tots els grups perquè va ser aprovada per unanimitat. Era una proposta que recollia diverses qüestions. Per una banda, la jubilació i per l'altra banda, les persones amb drets de diversitat funcional i discapacitats. Com tots els sabuts, les persones amb diversitat funcional i amb discapacitat tenim una esperança de vida, dic tenim perquè jo soc també una persona que està afectada per una d'aquestes malalties, tenim una esperança de vida menor que la resta de les altres persones. Per tant, sí que és veritat que en les últimes dècades s'han anat incorporant molta gent en aquestes capacitats al món laboral, s'han anat fent legislacions, però el que passa és que hem arribat a un punt que l'Estat va, en l'any 2011, com bé ha dit Pasqual, la llei 27 de l'1 d'agost sobre l'actualització, adequació i modernització del sistema de seguretat social incorporava a la disposició addicional 8ª una modificació per l'anticipació de la jubilació anticipada amb els treballadors en igual o superior grau al 45%. Fins ara era el 65% i vam incorporar aquests també al 45%. Això ho va fer l'Estat, el govern central, que és el que té les competències en el 2011. Aquesta disposició a la vegada modificava el Reial Decret de 4 de desembre pel qual es desenvolupava l'article 161 per a l'anticipació de la jubilació. Este Reial Decret que desenvolupa l'article 161 són les discapacitats que poden donar lloc a la reducció de l'edat de jubilació. Per una banda sí que estaven reconegudes algunes, però van incorporar aquestes noves perquè era el que demandava el continu incorporació de persones amb altres tipus de discapacitats que no estaven reconegudes. És a dir, les discapacitats en les quals concorren evidències de manera generalitzable i apreciable, que són les que generen una reducció d'esperança de vida i s'entén just que puguen acollir-se a aquesta jubilació. Estem parlant de malalties com puguen ser la síndrome de Down, el trastorn d'espectre autista, la paràlisi cerebral, l'esquizofrènia, etc. Un llistat molt divers que contempla el Reial Decret. També com a conseqüència de les modificacions legislatives que he estat parlant, les persones en un grau de discapacitat superior al 45% quan siguin discapacitats determinades en el Reial Decret. Bé, tot este mare magnum de legislacions, així que passava que en l'actualitat l'edat de jubilació en persones amb diversitat funcional poden ser jubilades als 52 i 56 anys respectivament segons el grau de discapacitat que estiguin reconeguts. Fins ahí era tot correcte, però clar, n'hi havia un problema per a mi que és molt greu. Totes entenen perfectament que els casos en què n'hi ha les persones tenen una discapacitat, reduirà la seva vida, per tant no podem permetre que aquesta jubilació anticipada estigui llevant el dret de poder-se gaudir d'ella. Això és l'origen d'aquesta proposta.
El que demanem des del Compromís al govern d'Espanya és fer les modificacions legislatives necessàries per tal d'incorporar a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic mesures que permeten la jubilació anticipada a les persones amb diversitat funcional o discapacitat en els mateixos termes que arreplega el règim general de la Seguretat Social, que vol dir que fins ara aquestes malalties sí que estan reconegudes en el règim de la Seguretat Social, però no estan reconegudes en l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Per tant, és una cosa que és de justícia de que qualsevol persona fent la mateixa professió, depèn del règim que cotitza, tinguera dret a unes coses i no tinguera dret a les altres segons on cotitzava. Veiem que és una cosa que està bé atascar, però està bé atascar. De fet, el CERMI, el Comitè Espanyol de Representants, moltes vegades han portat aquestes modificacions al govern d'Espanya. Així, el Partit Popular i el Partit Socialista són els que sí, quan ho va portar, tu ho vas fer, tu no ho vas fer. Entenem que ha arribat a un punt que el que cal fer és instar al govern d'Espanya que faci les modificacions necessàries per a nosaltres és una injustícia i si no van veure tots els grups, nivellar les condicions dels treballadors independentment del règim que cotitzen. És el que van portar a les Corts. Torno a dir que agraïm la col·laboració de tots els grups, que pese a les seues discrepàncies a l'hora de debatre, sí que van estar tots d'acord en portar això endavant. Ara, aquesta proposta se porta al govern d'Espanya, que és el que diu el projecte, i esperem que el govern d'Espanya sigui receptiu a això, perquè entenem que per una banda estem tocant dos temes molt importants, com és la jubilació de l'altra discapacitat, poder fer que tots siguin iguals. Pues mira, si voleu fer algun preguntat, una cosa n'hi ha que dir, la sensibilitat d'aquestes coses, damunt tenim la sensibilitat que té Silveri per dur aquests temes, i li agraïm que des de Compromís, que sempre hem estat al costat de les persones i estarem, que és el nostre lema, i mirant-los als ulls de la gent per no enganyar-los, seguirem lluitant de la mà teua i dels altres companys que tenim de Compromís. Moltes gràcies per la teva assistència i si vols dir alguna cosa més. No, res, bé, jo només per acabar, com ha dit Pasqual, Compromís. No ho diem a soles, ho fem, sempre fem polítiques de persones, per a les persones. Estos col·lectius, perquè sempre no és més desafavorit, no, són col·lectius, en una societat plural n'hi ha tot tipus de col·lectius. El que passa que n'hi ha alguns que és més fàcil follar-los, no sé que és més fàcil dir ja veurem o ja ho mirarem, però cal fer les polítiques que fem nosaltres valentes, el que dius tu, cal estar en aquestes persones, cal reunir-se, cal patir de primera mà. Per la meva situació, anar als treballs en unes condicions, en unes altres, i quan arriba el moment el que no se pugui tolerar era això. Jo era funcionari, a mi no me pertoca, sí que me pertoca, des de Compromís ja ho faré, des que estic així i veig que el sentit la cosa mateix és treballar per a les persones. La gent espera de nosaltres això, que solucionem més problemes, no espera que anem a enfrontar-nos i a dir-nos el que tu faràs, el que jo no faré, el que tu vas fer un altre dia. I això crec que no pertoca i el que pertoca és treballar per a les persones, que esperar que ens voten i en aquesta línia seguirem. Moltes gràcies, Silveri, i moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut. Fins ara.